Hola, soc Beatriz Díaz, professora del Departament de Fisioteràpia i vos vaig a presentar el vídeo Valoració Articular, lectura del goniòmetre. L'objectiu d'aquest vídeo és demostrar com es realitza la lectura del goniòmetre en la valoració articular per tal de fer-la de manera correcta. Per aconseguir aquest objectiu, el vídeo es dividirà en els apartats següents. 1. Un record de les parts del goniòmetre i generalitats sobre la seua col·locació i 2. Una demostració pràctica de la lectura correcta del goniòmetre. El goniòmetre universal o artròmetre consisteix en un cos transportador d'angles circular 360 graus o semicircular 180 graus on es localitza el seu eix, el qual està unit a dos braços, un d'eix fix i l'altre mòbil. Per realitzar el mesurament, el goniòmetre es col·loca de tal manera que es faci coincidir el seu eix amb l'eix de rotació de l'articulació i els braços es situen paral·lels als eixos longitudinals dels segments corporals, de manera que el braç fix del goniòmetre coincidisca amb el segment fix de l'articulació que estem valorant i el braç mòbil del goniòmetre coincidisca amb el segment mòbil de l'articulació. Per valorar l'amplitud de moviment, situarem el goniòmetre en la posició inicial i quan el subjecte hagi completat el moviment, en desplaçarem els braços fins a fer-lo coincidir amb els punts de referència que necessitem. El desplaçament de la palanca mòbil origina dos angles: l'angle de moviment format entre les dues palanques i l'angle complementari produït entre la palanca mòbil i la seva situació inicial. Aquest és el que normalment s'utilitza per a la valoració articular. Hi ha dos tipus d'apreciació angular en dur a terme aquests mesuraments. Apreciació angular directa, per exemple, quan partim d'extensió de genoi 0 graus i demanem la flexió al subjecte 150 graus, directament l'arc de recorregut articular és determinat pels 150 graus que hem mesurat. I apreciació angular indirecta. En cas que comptem en una hiperextensió de genoi de 10 graus, si mesurem finalment 150 graus, aquest no és l'arc de moviment total, sinó que caldrà sumar-hi els deu graus inicials. El mateix pot ocórrer però en sentit invers i caldrà restar els graus inicials si el pacient té una deformitat en flexió de genolls. A continuació, demostrarem la lectura goniomètrica de la flexió de muscle. Quan el subjecte arriba a la seva màxima flexió, s'observarà el transportador d'angles del goniòmetre per verificar els graus d'amplitud articular. El braç mòbil assenyala els graus de recorregut articular de la flexió de muscle, en aquest cas 170 graus. En finalitzar aquest vídeo, l'estudiant serà capaç de realitzar la lectura, la lectura correcta del goniòmetre. Aquesta és la bibliografia recomanada per a l'estudi d'aquest tema. Moltes gràcies.